Amics, com que febrer té tantes dites, ho farem en dos parts. Aquesta és la segona. El febrer té 7 cares, i totes són de mal veure. Febrer, febreret, mes de neu i de fred. Febrer, el mes més curtet i el més rabiut. Febrer nou, l'os surt del cau. Si veu que plou, s'hi torna a estar un mes nou. La flor de febrer no va al graner. Febrer, de cap o de cua, l'ha de fer. Pel febrer, el dia creix un paller. Si pel febrer el vent no bufa, l'any serà una estufa. Pel febrer, busca l'ombra el gosset, però a l'últim del mes busca el sol el gatet. Oreneta de febrer, mal any d'esplet.